L'Assemblea 23S creu que les illes han arribat a un límit d'insostenibilitat i que és necessari mobilitzar la societat per exigir que s'estableixin límits al turisme i que es comenci a pensar en com redefinir el model econòmic de la comunitat. Pensem, repensem com podrien tirar endavant aquestes illes al marge del turisme. Creiem que aquest ha de ser el principal enfocament. Creiem que la política agrària i l'energètica són dos de les qüestions fonamentals. Creiem que a partir d'aquí se podrien de generar molts llocs de feina de bona qualitat que serien una alternativa per al turisme. Hi ha polítiques d'educació i d'innovació que també s'haurien de centrar en aquesta diversificació econòmica. 51 entitats donen suport a aquestes reivindicacions i s'espera una participació elevada a la manifestació d'avui. Asseguren que no s'ha organitzat contra el govern, sinó que vol ser una empenta perquè es canviï el rumb. Amb tot, reconeixen un desencís per algunes de les polítiques preses en aquesta legislatura i creuen que ha faltat valentia. Ara mateix, el govern actual és molt més sensible en aquestes reivindicacions. Però, en el moment que s'ha vist al capdavant de la gestió, no s'han donat les passes suficientment valentes per rompre amb aquestes inèrcies derivades de les polítiques gairebé eternes que ens han duit en aquesta vulnerabilitat com a societat per aquesta dependència absoluta del monocultiu turístic. La manifestació arrencarà avui a les 6 de l'hora baixa a la plaça d'Espanya. Seguirà per Sant Miquel, Curt i acabarà al passeig del Born.